Tornen les nits a la Baranova de Tivissa, que amb aquesta edició ja en van 9. Durant tots els dissabtes d'agost, la plaça de la Baranova acollirà nits musicals de diferents gèneres. L'Ajuntament de Tivissa, amb aquesta iniciativa cultural, pretén incentivar i dinamitzar els valors tradicionals de la població. A més, espera que sigui un espai de convivència lúdico-festiva entre veïns. És un indret magnífic, no? I fa 9 anys ja que es duen a terme aquestes nits en què la cultura, l'art, la música, sobretot, fan de fil conductor, també amb moments de teatre, moments de dansa, en funció de l'any. Enguany hi haurà la nit del jazz amb Sunset Dreams, la nit dels musicals amb Salva Racero, Raquel Esteve i Jorge Varela. La nit de la lírica anirà a càrrec de la reconeguda soprano Sara Blanc, Marc Sala i Josep Buforn. I la cloenda d'aquestes nits serà amb la nit de la dansa, de la mà de l'estudi de dansa Mari Carmen Gallardo. A Montsegur ahir és, podríem dir, un retorn a la normalitat o relativa normalitat, perquè no oblidem que el virus aquest continua entre nosaltres, però bueno, ja, les activitats que s'estan duent a terme aquest estiu ja podríem dir que no es diferencien de les que es feien fa un parell d'anys, no? Abans de que vingués el Covid. Bueno, en això estem molt il·lusionats, per un costat, perquè poder treballar amb aquesta normalitat pues, també pots oferir un producte pues, millor, no? I es nota això, no? Les entrades es podran adquirir a l'Ajuntament o a la pàgina web www.turismetivisa.com. L'entrada de la nit del jazz i dels musicals tindrà un preu de 3 euros. L'entrada de la nit de la lírica valdrà entre 15 i 25 euros. I la nit de la dansa tindrà l'entrada gratuïta. Les actuacions tindran límit d'aforament. Aquesta nova edició està organitzada pel Consistori Tivissà i compta amb el suport de la Diputació de Tarragona, el Departament de Cultura i de diversos col·laboradors particulars i empreses locals.